Avui a Contraportada ens acompanya Carles Martí, cap de llista pel Senat del Partit Socialista de Catalunya, i amb ell parlem ja sobre aquestes eleccions generals del 26 de juny. Benvingut, Carles. Moltes gràcies. Com hem dit, avui és moment de parlar d'aquestes eleccions generals del 26 de juny. Estem en campanya. Esteu en campanya, que a més repeteixen, es van celebrar per primer cop el 20 de desembre. Abans de començar ja a parlar del programa electoral, tornant al 20 de desembre, hi ha algun culpable de que repeteixin aquestes eleccions? Home, hi ha un fracàs col·lectiu sense cap mena de dubte, que aquestes eleccions són la prova d'un fracàs col·lectiu, i en particular jo subratllaria un fracàs col·lectiu d'aquells partits que, tenint majoria per canviar el govern, no vam ser capaços de posar-nos d'acord. Nosaltres vam oferir una proposta, l'única proposta viable precisament tenint com a prioritat número 1 canviar el govern, un pacte transversal, un pacte amb Ciutadans, amb Podemos i liderat pel Partit Socialista, que algunes altres forces, en particular Podemos, no va voler, i per tant hem ofert, per culpa d'això, una segona oportunitat al Partit Popular. El Partit Popular té una segona oportunitat per continuar el govern. Per nosaltres va ser un greu error, però ara ja estem en una altra etapa i el que hem de fer és mirar endavant i aconseguir que aquesta segona oportunitat que se li ha donat al Partit Popular en realitat sigui la certificació definitiva del canvi de govern i d'un govern socialista a Espanya. De moment el que sí que tenim ja són enquestes. Des del Partit Socialista us les mireu molt, les enquestes? Bueno, ens les mirem com tots els partits. Les enquestes són una foto d'un moment determinat per part d'aquells electors que volen expressar-se i s'han de tenir en compte. El que passa que moltes vegades les enquestes, després el dia de les urnes, no acaben de complir-se. Per tant, s'han de mirar, però amb la seva justa mesura. En aquestes eleccions és quasi obligatori parlar de política de pactes. Vosaltres teniu algunes línies vermelles respecte a aquest tema? Nosaltres tenim una línia vermella claríssima, que és no hi haurà govern de gran coalició. Nosaltres ja ho vam dir el 20 de desembre i ho vam demostrar. Nosaltres no recolzarem en cap cas, ni per activa ni per passiva, ni amb Rajoy al capdavant ni amb un altre, un govern del Partit Popular. Entenem que el que necessita Espanya, Catalunya i el conjunt d'Espanya és un canvi de govern, que el Partit Popular passi l'oposició a regenerar-se i a canviar, que les seves polítiques han sigut nefastes des de tots els punts de vista, en la relació amb Catalunya, la situació social i econòmica, la situació institucional, la corrupció, i per tant la prioritat número 1 és que hi hagi un govern que no sigui del Partit Popular. A partir d'aquí veurem què diuen els ciutadans. Si els ciutadans donen la possibilitat de fer una majoria d'esquerres, nosaltres encapçalarem una majoria d'esquerres. És el coherent i és el que ens agradaria. Però si els ciutadans diuen que no hi ha majoria d'esquerres, que els partits d'esquerres no sumen els 176 escons, haurem de buscar una majoria diferent perquè el Partit Popular no continua al govern i aquesta majoria passarà segurament per, com vam intentar a partir del 20 de desembre, per un acord transversal. Anem a parlar de Catalunya, ja que sou el Partit Socialista de Catalunya. I tant. Pedro Sánchez parla de remarcar, de canviar, de parlar de la singularitat de Catalunya dins de la Constitució. Com és aquesta singularitat? A què us referiu? Ens referim a que Catalunya, com sap tothom, té unes condicions socials, històriques, culturals, lingüístiques pròpies i úniques. I la Constitució actual, que apunta coses perquè reconeix aquesta diferència entre nacionalitats i regions i reconeix que hi ha comunitats que tenen dret a l'autogovern, que al final van ser totes les comunitats autònomes. En aquests moments ens sembla que en una reforma constitucional que nosaltres defensem això hauria de quedar molt més clar. Hauria de quedar clar quines són aquestes comunitats, és a dir, com es denominen i cada una d'elles què representa i quina singularitat té. Perquè el fet que Catalunya tingui una singularitat, que la té, és òbvia i evident, no vol dir que les altres tampoc no la tinguin. Això no és una discriminació ni una desigualtat, és una realitat que cal reconèixer i respectar, perquè a partir de respectar la diferència, de respectar les singularitats de Catalunya i de totes les altres comunitats, que poden tenir a veure amb coses similars, com en el cas d'Euskadi o com en el cas de Galícia, però que poden tenir a veure amb altres qüestions, com el cas de Canàries o com el cas d'Andalusia, i que totes les singularitats són respectables, com dic, reconèixer
aquesta singularitat no fa impossible, al contrari, nosaltres pensem que ajuda a un projecte compartit, a un projecte comú, enforteix un projecte compartit com ha de ser Espanya. Perquè el Partit Socialista aquí a Catalunya ho ha estat molts anys governant. Quin és el pla del Partit Socialista per guanyar-se la confiança dels catalans, a part de reconèixer aquestes singularitats? Nosaltres proposem una reforma federal de la Constitució. Nosaltres proposem que Espanya, que l'any 78 va quedar definida com un estat de les autonomies, doni un pas més i passi a ser un estat federal plenament homologable a les grans estats federals del món, Alemanya, Canadà, Àustria, Suïssa, en fi, Austràlia, els Estats Units, etc. Les grans democràcies consolidades són estats federals. Nosaltres proposem que Espanya passi a ser-ho i, per tant, que Catalunya acabi de tenir reconegut d'una manera molt més potent i forta, de resultes d'aquest nou estat federal, les seves condicions d'autogovern, les seves capacitats d'autogovern, amb un finançament molt més just i molt més sostenible, amb una definició de competències molt més clara, molt menys invasiva en algunes qüestions, sobretot quan governa la dreta a Espanya, en particular temes de cultura i educació i llengua, amb un Senat federal per tot Espanya en el qual la representació de Catalunya seria també molt clara, no només a nivell de l'executiu, sinó també a nivell del legislatiu. En definitiva, consolidar l'autogovern de Catalunya, però un autogovern entès com la capacitat de ser nosaltres mateixos, però també alhora compartir amb la resta d'Espanya un projecte conjunt, perquè per estar a la Unió Europea i per estar al món ens sembla que compartir amb Espanya és molt, molt, molt millor per Catalunya. Anem a parlar ja de matèria econòmica, els impostos, que mai falten en aquestes entrevistes. Molt bé, normal i lògic. Quines són les propostes vostres? Nosaltres proposem una reforma fiscal en profunditat, la reforma fiscal que té pendent Espanya des de fa molts anys. En aquests moments els impostos es paguen bàsicament les classes treballadores i les classes assalariades, és a dir, les rentes del treball. I malgrat tenim uns tipus nominals de pressió fiscal que són alts, la recaptació és molt baixa, i això és perquè reposa només sobre les rentes del treball. Hem de fer que tot aquest pes impositiu passi a reposar molt més sobre el patrimoni i sobre les grans empreses. I l'altra cosa, perquè els recursos hi són, els hem d'aconseguir, hem d'evitar, evidentment, molt més del que es fa ara, i això és simplement recursos i voluntat política, el frau fiscal, els paradisos fiscals, les amnisties fiscals, tot això ha de desaparèixer. Els que tenen diners han de pagar, perquè és just i perquè ajuda la col·lectivitat, i perquè efectivament els recursos hi són, els podem trobar i els necessitem per l'estat del benestar. Necessitem disposar de recursos per revertir totes les retallades de l'estat del benestar. L'altre tema que voldria singularitzar és el tema de les pensions. El govern del Partit Popular ha fet una política laboral nefasta que ha provocat que hi hagi molta menys cotització a la Seguretat Social i, per tant, que es posin en risc el pagament de les pensions. Per això han posat mà a la guardiola, a les reserves de la Seguretat Social, i del fons que nosaltres vam deixar de 70.000 milions d'euros l'han deixat a menys de la meitat. Per tant, si el Partit Popular continua governant, ens podem quedar sense fons de reserva de les pensions. I per això nosaltres diem, mentre no reposa aquest fons, que és imprescindible per la sostenibilitat de les pensions a curt termini, estem disposats a crear un impost específic per mantenir les pensions, perquè el nostre objectiu és que no es posi en risc en cap moment el cobrament de les pensions dels jubilats del nostre país. Un sistema que a més fins fa uns anys funcionava molt bé. Efectivament. I que segons ens expliques ara sembla que ja... Efectivament. La base de cotitzants ha quedat desproporcionada perquè les persones que treballen, com que treballen a precari, com que la feina que han trobat i que se'ls ha ofert és una feina a precari, i a sobre els descomptes que s'han fet moltes vegades per incentivar l'ocupació s'han fet en base a reduir les quotes de la Seguretat Social, el nombre d'ingressos a la Seguretat Social està caient de manera molt preocupant, i per tant això s'ha de prevenir ja.
Parleu també vosaltres del salari mínim. Sí. Aquest també és un tema, també s'ha parlat moltíssim, el salari mínim és aproximadament ara d'uns 650 euros, si no m'equivoco, una mica amunt, una mica baix. Vosaltres proposeu que una pujada esglaonada, no, d'aquest salari mínim. Es podria fer? Seria viable? Sí, això és absolutament clau en la nostra manera d'entendre la recuperació política. La recuperació econòmica. El Partit Popular ha dit que la recuperació econòmica vindria, cosa que després s'ha demostrat que no, però ha dit que això vindria precisament de la devaluació salarial, de la competitivitat de les nostres empreses en base a reduir salaris, a la precarietat laboral que dèiem abans, no? Desmuntant els convenis col·lectius, desmuntant la protecció social i que d'aquí vindria la competitivitat. No? Això s'ha demostrat fals i nosaltres pensem tot el contrari, que l'enfortiment de l'economia ve del treball digne i del salari digne. Per què? Perquè si hi ha un salari digne hi ha la capacitat adquisitiva, hi ha la capacitat d'esdevenir el consum i, de nou, un motor de l'economia. Estem parlant d'un salari mínim que a Espanya està molt allunyat del salari mig d'Europa. Estem parlant d'una capacitat per part de les nostres empreses perfectament raonable per apujar aquest salari i d'un benefici per tothom, entre altres també pel tema que dèiem abans de les cotitzacions laborals, no? Perquè si puja el salari, puja la cotització i per tant pugen les reserves per la seguretat social. Per tant, nosaltres defensem efectivament una pujada, que no pot ser de cop, això ho sap tothom, però sí amb la voluntat política i l'efecte benèfic que es retroalimenta progressivament pujar aquest salari mínim fins a una quantitat que garanteixi una vida digna pels treballadors i desapareixi aquesta categoria que ha tornat a aparèixer malauradament dels treballadors pobres, dels treballadors, de les persones que treballant no arriben a final de mes. Anem a parlar ja de polítiques socials. Quines són les propostes del Partit Socialista? Nosaltres fem dos tipus de propostes. La primera, com apuntava abans, tornar a enfortir l'estat del benestar. L'estat del benestar ha sigut el gran sacrificat de les polítiques socials i econòmiques del Partit Popular, també amb l'argument de que l'estat del benestar és com una mena de luxe, primer s'ha de créixer, primer s'ha de posar l'economia i després amb els diners aquests es pot pagar l'estat del benestar. Nosaltres pensem tot el contrari. Nosaltres pensem que l'estat del benestar no és un luxe, l'estat del benestar, el sector públic garanteix, per una banda, cohesió, garanteix que en moments de dificultat tinguis una xarxa de protecció i et sentis formant part de la comunitat i recolzat i puguis tirar endavant la teva vida encara que tinguis dificultats econòmiques, i per altra banda que el sector públic que representa l'estat del benestar és també un motor econòmic. Els llocs de treball de l'estat del benestar també són llocs de treball i també són llocs que ajuden a tirar endavant l'economia. Per tant, enfortir l'estat del benestar per raons de cohesió social, per raons econòmiques i tornar a donar els recursos necessaris a l'educació, a la sanitat, a la llei de la dependència, a la cultura, tots aquests sectors que han sigut tan malmesos. I després, les altres polítiques socials tenen a veure amb l'ingrés mínim vital. Nosaltres pensem que amb aquesta situació, diguem-ne, d'atur encara estructural que tenim, amb aquesta pobresa que s'ha instal·lat malauradament en molts sectors de la nostra societat, convé que l'Estat faci una política d'últim recurs i que ningú es vegi abocat a la misèria. Per tant, proposem que hi hagi el que se'n diu un ingrés mínim vital, que calculem que podria arribar a 700.000 famílies, de manera que aquestes famílies, encara que no tinguin cap altre ingrés, o precisament perquè no tenen cap altre ingrés, tinguin el suport directe de l'Estat, sense condicions, sense que això tingui a veure amb si has treballat o no, prestacions, sinó directament per la teva situació, un nivell d'ingressos digne per a aquestes famílies i en particular pels infants. Per viure dignament, no?, que se li diu. Ja ens queden pocs minuts per acabar l'entrevista, però sí que l'altre dia Meritxell Batet destacava les polítiques d'igualtat, no?, en aquest cas una llei per d'igualtat salarial entre homes i dones. Com seria aquesta mesura? Quines altres mesures d'igualtat penseu fer des del Partit Socialista? Bé, com ressaltava molt encertadament la Meritxell i ho compartim tots els socialistes, per nosaltres el feminisme és consubstancial.
a la nostra idea, a la nostra ideologia socialista, no? Entendre que la igualtat entre homes i dones és una igualtat profunda i radical, en el sentit de que han de tenir els mateixos drets, les mateixes oportunitats, malgrat ser diferents en algunes qüestions, però tenir els mateixos drets, les mateixes oportunitats per desenvolupar en qualsevol dels àmbits familiar, professional, social, la vida que cadascú desitgi, no? S'ha avançat molt, certament, però encara queden per nosaltres dos espais on queda molt per fer. Un és la violència de gènere. És absolutament injustificable que la societat avançada que vol proclamar aquesta igualtat encara es mantinguin aquests nivells de violència de gènere. Hi ha una llei que nosaltres vam fer però que no s'aplica, que està molt retrasada, que ha estat molt retallada pel Partit Popular, i nosaltres hi donarem tots els recursos i les innovacions que hem estat pensant durant aquest temps en termes de coordinació amb les diferents administracions, acompanyament judicial i, evidentment, tornant a posar damunt de la taula el necessari rebuig social d'aquesta qüestió, que al final és el que farà que vagi disminuint. I el segon tema on queda molt per avançar és el tema, com tu apuntaves, de la igualtat salarial. Nosaltres aquí farem una llei perquè es produeixen dos fenòmens diferents. Un, que a igual treball no sempre hi ha igual salari, i això és una injustícia molt flagrant, i després que les dones acostumen a treballar en sectors més mal pagats, amb feines menys qualificades, amb feines que tenen convenis menys dotats, i per tant una llei que promogui l'empleabilitat de les dones en tots els sectors i tots els àmbits per pujar aquest ingrés mig de les dones en la seva feina, i per altra banda per evitar aquesta discriminació que encara es produeix en alguns camps de mateixa feina i sou diferent entre homes i dones. Carles, ara ja sí, per acabar l'entrevista també, un dels moments claus d'aquestes entrevistes és demanar vot, en aquest cas als nostres espectadors i espectadores, quan vulguis. Nosaltres tenim, crec, l'experiència, tenim el programa, tenim els equips per realment que es produeixi un canvi viable, un canvi que es noti, un canvi que transformi en profunditat a la situació social, econòmica, política i institucional d'Espanya, amb aquesta reforma constitucional, amb aquest canvi de model productiu, amb aquesta reforma fiscal, amb aquestes noves lleis de treball digne. Pensem que estem capacitats per fer-ho i creiem, a més, que Pedro Sánchez és el millor president possible. Crec que si es compara no hi ha cap mena de dubte. Per tant, demano el vot socialista, el vot per una Espanya que canviarà i una Espanya digna en el que estarem orgullosos de viure-hi. Doncs Carles, moltíssimes gràcies per venir a Contraportada, molta sort ja de cara al dia 26 de juny. Gràcies a vosaltres. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui, moltes gràcies i fins la propera.